com va? Nois i noies d'Alfarràs. Com podeu veure, estic vestit de superheroi. Sabeu per què? Perquè tots som uns superherois. Estem afrontant molt bé el confinament. Moltes felicitats. Avui us preparo el nou repte. El primer repte serà fer un circuit per tota la casa amb objectes. Per exemple, jo he ficat una cadira, el cau del gos, un cubell de la roda bruta i unes bambes, i unes calderes. Us explico com serà el circuit. Comencem. Començarem des d'aquí i farem tot el circuit. Repte 1. Segon repte. Farem els diferents desplaçaments que hem treballat al curs. Començarem amb el salt. Farem tot el circuit més llarg que tenim de casa. Peus junts. Tornem. Molt bé. Segon desplaçament. Cames creuades. Us en recordeu? Primer cap a un costat, després cap a l'altre. Tercer desplaçament, lateral. Primer cap a un costat, després cap a l'altre. Desplaçament normal. Tornem. Quadrupèdia. I per últim, la reptació. Segon repte superat. Tercer repte. Ens hem de tocar amb les mans els turmells, 25 vegades. Descansem 40 segons i ho tornem a fer. Farem 3 repeticions. Doncs, gràcies per la vostra atenció. La setmana que ve hi haurà més reptes. Seguiu així i, sobretot, molta força!